Per Casunyet entenem una casa menudeta, una casa rústica, però aquí al Delta utilitzem la paraula Casunyet com una habitació, una petita caseta que tenim de l'Alterrat. Dins d'esta caseta se fan treballs domèstics, no? Per exemple, els xafarejos estaven al Casunyet i aquí es venia a rentar. I després també s'utilitza com a magatzem, no? S'utilitzava per a guardar l'oli, les tomates de penjar, etc. No? Concretament, el meu Casunyet al llarg dels anys ha canviat moltíssim. Ha canviat en funció dels meus propis canvis, no tal com jo he anat canviant en el que jo entenc com la pràctica diària, ha anat canviant el Casunyet en la seva faceta decorativa i altres funcions que li he anat donant, no? L'origen del Casunyet està quan se va fer la casa, hi havia una eixida, una sortida directa al terrat de cara a vent, no? De cara al vent de dalt, i aquí és un territori molt ventós, fa un vent molt fort, i era perillós tindre una porteta de cara al vent, i Muñoz Ramon qui va fer esta casa per a mon pare quan se va casar i ma mare, va decidir afegir un Casunyet que era de dimensions prou grans i molt bonic, amb el sostre de bigues de fusta i molt reforçat. Al principi, quan jo era menudet, no sabia ni que existia este Casunyet, perquè de l'Alterrat no et deixaven pujar per perill de caure, no? Després, quan ja vaig ser més adolescent, que vaig passar la meva primera etapa creativa, que han estat una de les moltes etapes creatives, era hippie. Era hippie i ho vaig fer com una espècie de racó hippie, de racó psicodèlic, no? En dibuixos típicament hippies, en adornos típicament de Califòrnia, no? Vaig anar a Califòrnia als anys 70 i vaig vindre carregat d'idees i molt imbuït per la idea hippie, no? Era una lluita contra el sistema, una lluita contra la forma de vida sosa i avorrida i controlada del feixisme franquista, no? I el Casunyet era un reducte totalment a part. Aquí dalt al Casunyet venien els meus amics i parlàvem i xalàvem i bueno, la cosa va anar canviant al cap dels anys. Me'n vaig anar a Barcelona, el Casunyet va quedar pràcticament oblidat, no? Jo vaig fer després la idea de fer com una pseudohabitació, no? Ficar un llit, però encara hi havia el xafareig de rentar, un xafareig molt gran, i hi havia encara restes de lo que eren els dipòsits de l'oli i jo no cabia, no? Per a colmo vaig adornar, me'n recordo, en xarxes de pescador i figures de fang que vaig fer jo. Bueno, era tot una cosa psicodèlica 100%. Hi havia amigues, me'n recordo, de Cristina, que estava admirada pel meu Casunyet, no? I així va anar passant el temps i de cop i volta ve el gran canvi de la meva vida, el canvi que ha influït molt, que ha sigut la descoberta del budisme, no? Al descobrir el budisme vaig decidir fer del Casunyet imitant el que havien fet el que feien els tibetans, que dalt de l'últim pis tenien una habitació simplement per a l'ús, simplement no, bàsicament per a l'ús de quan visitava la seva casa un lama, no? Era com una petita gompa. I jo aquí dalt al Casunyet vaig intentar fer el mateix. Vaig comprar un moble, que era un trinxant molt bonic de fusta, que era mexicà, i dalt vaig fer un altar. Vaig fer figures de meditació, les figures que jo tinc un compromís, una iniciació, les diferents manifestacions del Buda, de Tara, i el Casunyet va anar adquirint una dimensió totalment més privada, més pensant de cara a la meva meditació. Fora del Casunyet dona el Terrat, i el Terrat és una zona d'esbarjo, una zona que per a mi és la meva salvació, perquè estic en contacte amb el cel, en la llum, en l'aire, veig els moixonets i tinc moltes plantes, no? Aquí he tingut sempre flors, plantes, i les he anat canviant quan se moren, quan se fan malbé, les rego, i vaig ficar un toldo també, vaig ficar un petit toldo d'eixida que crea una zona d'ombra a la porta que dona al terrat. I aquí dalt, quan pugen els meus nebós, la meva germana, saben que entren a un altre lloc, no? O sigui, senten, no? I sempre quan estem aquí dalt tenim tots una sensació
no sé, estem com més units, no? Estem tots com si encara mos estiméssim més. Ara l'ús últim que n'està fent és Oriol, el fill de mon nebot Joan, que és una coseta deliciosa, no? I el Casunyet sempre ha estat un espai de confort, no? El que tira bo i dolent, perquè pot crear fins i tot una certa dependència, no? És un lloc on te sents protegit, te sents a prop del cel, no? I això és el que potser a mi més m'agrada, no? La sensació de tindre aquesta amplitud, aquesta connexió a cel obert. I per últim, l'última transformació ha estat, esta és la que ara veieu aquí al vídeo, en què tot l'altar l'ha traslladat baix a casa per tindre un contacte més permanent. I aquí ha quedat tot blanc. L'he fet les parets blanques, la finestra blanca, i és on tinc l'ordenador i on me dedico, ja que ara no dibuixo pel fet de la tremolor de les mans i així. M'ho passo bomba editant vídeo, no? És un món molt gran, on es poden fer moltíssimes coses, és un món molt interessant. I el Casunyet és la meva zona d'edició, no? És la zona on jo contacto en les realitats que m'interessen, no? Les que jo fabrico, com a bon creador. I res més, això és el Casunyet.